Nerea Becerra Tomàs és doctora, investigadora distingida i professora al Departament de Ciències Mèdiques Bàsiques d'aquí de la nostra universitat, la Universitat Rovira i Virgili. La seva recerca s'orienta a comprendre l'impacte dels hàbits alimentaris sobre la salut de la població, amb un enfocament especial en la prevenció de malalties cròniques. Compagina la seva activitat investigadora amb la docència en l'àmbit de la salut pública i la nutrició humana. Jo dir-vos també que Nerea és exalumna d'un curs Profit que tenim que es diu Ludifiques, t'ensenyem a fer-ho. Us comparteixo un segon la pantalla per dir-vos, abans de donar la paraula definitivament a Nerea, que tot el que veurem avui ho teniu documentat en la documentació del campus virtual. Tenim un apartat sobre ludificació a l'aula virtual en el que expliquem ja també a nivell conceptual què és ludificar i què no és ludificar, per què ens pot servir i quins aspectes hem de tenir clars abans de començar a ludificar, i si finalment decidim entrar al joc de ludificar part de la nostra docència, doncs teniu diferents exemples per veure de quina manera podeu fer-ho amb el campus virtual. Sí? Com us deia, tenim un curs programat dins del pla de formació Profit que s'impartirà del 9 de febrer al 22 de març de 2026, que porta per nom Ludifiques, t'ensenyem a fer-ho. Aquest és el curs en el que Nerea va participar a l'edició anterior del curs passat i com a resultat de la seva participació en el curs, en el seu espai de proves que vam crear especialment per a aquest curs, Nerea va ludificar una part d'una de les seves assignatures, que és l'experiència que avui ens compartirà. Sense més, ara sí, Nerea, et cedeixo la paraula, deixo de compartir i l'escenari és tot teu. Molt bé. Doncs bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies al Tarek per haver-me convidat a estar avui aquí per compartir amb vosaltres una experiència real d'aplicació de la ludificació al nostre campus virtual Moodle en una assignatura que imparteixo en el grau de Nutrició Humana i Dietètica. L'objectiu d'aquest webinar és mostrar-vos que és perfectament possible implementar tots els principis de la ludificació a les nostres assignatures i que els cursos Profit que se'ns ofereixen poden tenir una aplicació directa i pràctica en el nostre dia a dia docent. Com el Tarek ja ha comentat, a mode una mica d'introductori, jo l'any passat vaig cursar el curs Profit Ludifiques, t'ensenyem a fer-ho, i com a activitat final d'aquest curs, nosaltres havíem de dissenyar una proposta de ludificació d'una activitat per tal d'integrar-la en alguna de les assignatures que nosaltres impartíem. En aquest sentit, jo soc molt fan, molt entusiasta dels escape rooms. Suposo que avui en dia tothom ja coneix en què consisteix exactament un escape room, però a mode així molt resumit, es tracta d'una activitat lúdica immersiva en què un grup de participants és tancat dins d'una sala i ha de resoldre una sèrie d'enigmes, de proves i reptes per aconseguir sortir d'aquella sala abans que s'esgoti el temps. Normalment solen donar uns 60 minuts. Doncs bé, tenint en compte això, vaig pensar que podia ser una molt bona idea crear un escape room virtual dins del Moodle de l'assignatura per poder treballar el tema de demografia sanitària que imparteixo en l'assignatura de Salut Pública del segon curs del grau de Nutrició Humana i Dietètica. El tema de demografia sanitària es tracta d'un tema que té un contingut una miqueta dens i que acostuma a generar una certa dificultat en els estudiants. Llavors, abans de la creació d'aquesta activitat ludificada, aquest tema de demografia sanitària es donava com qualsevol altre tema, amb classes magistrals on anava intercalant l'explicació teòrica amb petits exercicis pràctics que havien de fer els estudiants a mà per tal de poder consolidar el temari que s'estava impartint. Doncs bé, després de la realització d'aquest curs, Profit, vaig pensar que aquesta activitat ludificada que havia creat realment la podia implementar directament amb aquesta assignatura i oferir als estudiants una manera més dinàmica, més motivadora i més amena d'aprendre sobre demografia sanitària. I, de fet, ho vaig poder realitzar i la vaig incorporar a l'assignatura com a tal. L'objectiu d'aquest escape room era, per tant,
consolidar els coneixements sobre demografia estàtica i dinàmica mitjançant la resolució d'enigmes i de pistes. I a més, també poder fomentar una miqueta el raonament crític, el treball en equip i l'anàlisi de dades, que tot això són habilitats molt importants per comprendre i interpretar tots els fenòmens demogràfics en el context de la salut pública. Així doncs, és com va néixer aquest escape room que jo vaig titular Operació Demografia Hackejada, rescat dels investigadors experts. Com passa amb qualsevol escape room, necessitava una història, una narrativa, que contextualitzés una miqueta les diverses proves i missions que havien de superar els estudiants per poder abandonar la sala. En aquest cas concret, com que el temari era sobre demografia sanitària, doncs aquesta història havia d'estar centrat en aquest àmbit. Llavors, la idea va ser explicar als estudiants que ells eren un grup d'agents especials de demografia sanitària que estaven treballant i que s'havien quedat atrapats dins del seu edifici perquè un virus informàtic havia atacat el sistema. I, a més, aquest virus també havia atacat el sistema de filtració de l'aire i s'acabarien quedant sense oxigen i morint si no aconseguien sortir de la sala abans d'un temps determinat. Llavors, per poder abandonar aquesta sala, el que havien de fer era anar superant diverses missions que els permetria anar desbloquejant portes fins a arribar a una porta final on haurien d'incorporar o introduir un codi alfanumèric que els permetria sortir de la sala. Només treballant en equip i fent servir tots els seus coneixements podrien completar aquesta missió abans que s'esgotés el temps. Aquí tindríem una miqueta la mecànica del joc. En aquest escape room vaig decidir que hi haguessin 4 missions, cada una d'elles relacionades amb els conceptes més importants d'aquest tema de demografia sanitària. La missió 1 era sobre identificació del tipus de piràmides poblacionals, la missió 2 la vaig titular Operació Codi Blau i, com veureu a continuació, era per treballar una miqueta l'índex de masculinitat. La missió 3 va rebre el nom d'Operació ID3 Estudi de l'índex de dependència i també havien de calcular una sèrie d'índex de dependència global, juvenil i senil. I l'última missió la vaig anomenar la Conjura de l'amor, ja que en aquest cas havien de treballar el càlcul de taxes de mortalitat ajustades per edat. Si aconseguien superar totes aquestes missions, arribarien al final de tot de la sala, on hi hauria la porta de sortida i haurien d'introduir aquest codi alfanumèric que els permetés sortir. Com passa també amb qualsevol escape room real, vaig configurar l'entorn virtual Moodle per tal que si els alumnes es quedaven estancats amb alguna de les missions i no aconseguien fer les proves de forma correcta, els aparegués automàticament una carta d'ajuda o pista, per tal que els ajudés a resoldre la prova que havien de superar per passar a la següent missió. Si penseu en un escape room real, nosaltres sempre tenim una càmera i està fora una persona controlant què és el que estem fent dins de la sala i si veuen que no aconseguim avançar i se'ns està esgotant el temps, el que fan és donar-nos alguna pista per ajudar-nos. La idea principal d'aquestes cartes d'ajuda era una miqueta simular aquesta càmera que està fora observant i que intenta ajudar els estudiants a que puguin avançar en aquesta activitat. Anem a explicar una miqueta com està dissenyat aquest escape room i quina configuració hi ha dins de l'espai Moodle. No entraré en detall a ensenyar exactament com es configura cada recurs o cada activitat, perquè això ho heu d'aprendre cursant el curs aquest Profit de Ludifiques, t'ensenyem a fer-ho. Així que simplement aniré esmentant una miqueta la configuració bàsica que tenen aquestes activitats i com estan condicionades les unes a les altres. Primer de tot, quan s'entra al Moodle d'aquest escape room, els estudiants els que es troben és una presentació de l'activitat. Llavors, per fer-ho una miqueta més xulo, aquesta presentació vaig pensar que estaria bé fer-la amb un recurs o activitat H5P. En aquest cas, amb una imatge anomenada hotspot. Les imatges hotspots són imatges que tenen, per dir-ho d'alguna manera, punts calents. És a dir, que l'estudiant amb el ratolí passant per sobre de la imatge pot anar clicant en diversos espais marcats i els hi va sortint o se'ls hi va obrint alguna altra pestanya amb informació. Llavors, en aquest cas, vaig crear aquesta imatge que podeu veure a la pantalla
on simula una miqueta que són aquests agents especials de demografia sanitària que estan treballant. No? I llavors hi ha com 3 Is d'informació amb 3 punts claus. Per una banda, l'objectiu pedagògic, per una altra banda, la mecànica del joc i, per últim, se'ls explica una miqueta què són les cartes d'ajuda i pista. Aquesta imatge hotspot és d'accés lliure. Què vol dir això? Que està configurada de manera que quan els alumnes entren al Moodle, directament ja surt aquesta imatge i ells no han de fer res perquè els hi aparegui. Llavors, ara el que us ensenyaré una miqueta és com funciona exactament la imatge hotspot a través d'un vídeo. Si us hi fixeu, podem clicar a la primera I d'informació i apareix la informació de l'objectiu pedagògic perquè crec que és molt important que els estudiants sàpiguen que sí que estem jugant, però que estem jugant per aprendre. Llavors, en aquest cas, el que se'ls explica és la finalitat que té aquest escape room, de consolidar aquests conceptes o coneixements bàsics sobre demografia estàtica i dinàmica. Després, els estudiants el que poden fer és tancar aquesta finestreta i clicar a la següent I d'informació i aquí els apareix una imatge amb una explicació més detallada d'en què consisteix aquest escape room com a tal. Si us hi fixeu, tenim tota la mecànica del joc. Se'ls fa una petita introducció on se'ls diu que benvinguts i benvingudes agents especials de demografia, heu quedat atrapats en un centre d'anàlisi demogràfica. Un virus informàtic ha bloquejat el sistema i l'aire filtrat de l'edifici, perdoneu, ui, que he clicat sense voler. Tornem a posar. Un segonet, que avançarem la imatge. Aquí. Ara sí. L'aire filtrat de l'edifici deixarà de funcionar en 60 minuts i la vostra missió és trobar la manera de sortir abans que s'acabi el temps. Per tal de desbloquejar les portes i sortir, haureu de superar diverses proves basades en conceptes claus de demografia. I cada missió que completeu amb èxit us proporcionarà una pista per desxifrar un codi que us permetrà accedir a la fase següent. Només treballant en equip i fent servir els coneixements podreu completar la missió abans que s'acabi el temps. I a continuació apareixen les 4 missions que han d'anar superant i una miqueta d'explicació de què és el que han de fer en cadascuna d'aquestes missions. Com veureu a continuació, totes les missions o les activitats estan condicionades, de manera que hi ha una configuració de restricció d'accés i hi ha una configuració de compleció d'activitat. I tot això els portarà al final de la missió, que seria aquesta clau de sortida, on han d'incorporar aquest codi alfanumèric per poder abandonar la sala. Crec que és molt important que tinguin tota aquesta explicació d'en què consisteix l'activitat perquè sàpiguin què és el que es trobaran a mesura que van jugant. Després, per últim, el que tenen és aquesta I d'informació on se'ls explica les diverses cartes d'ajuda que aniran apareixent en funció del rendiment de les activitats, que ja veureu també que tenim diversos tipus de cartes, però que bàsicament són pistes o informació útil per poder completar les diverses activitats. Bé, aquesta és la primera cosa que veuen els estudiants quan entren al Moodle, aquesta imatge hotspot, i just a sota de la imatge hotspot apareix una etiqueta amb informació important. Per què és important posar això? Doncs perquè, com us deia abans, està tot configurat de manera que les activitats estan condicionades. Per tant, els alumnes han d'anar completant les diverses activitats per tal que vagin apareixent les demés. Llavors, algunes activitats es completen simplement visualitzant el recurs que hem posat al Moodle. Altres activitats reben una qualificació d'aprovat, però algunes d'elles necessiten que els estudiants de forma manual marquin com a completada aquella activitat. Llavors, això és també una miqueta el que els expliquem amb aquesta etiqueta d'aquí. Llavors, si ens hi fixem en aquest vídeo que tenim aquí a la imatge central, aquesta etiqueta precisament té un apartat de compleció que és que s'ha de marcar de forma manual. Sí, això és com està configurat. Anem a veure realment com ho veu tot l'estudiant quan entra al Moodle per primera vegada per jugar a aquest escape room. Fixeu-vos que només apareix l'apartat de la subsecció de general i la de presentació de l'activitat on tenen aquesta imatge hotspot. Quan arriben a la imatge podran anar clicant les diverses Is d'informació, com ja us he mostrat en el vídeo anterior, poden anar llegint la informació que els va apareixent per saber què és el que han d'anar fent en aquest escape room virtual i després poden també consultar aquestes cartes d'ajuda. Una vegada s'han llegit tota la informació,
Fixeu-vos com també apareix ja directament aquesta etiqueta, no han de fer res. Aquí se'ls explica que han d'agafar paper i boli, perquè és molt important apuntar-ho tot, i que han de marcar aquesta primera tasca com a completada manualment. Fixeu-vos que hi ha un botonet que posa marcar com a fet. L'hem clicat, s'ha posat de color verd, i si ara tornen enrere, fixeu-vos com automàticament, després d'aquesta etiqueta, abans no hi havia res, ara ha aparegut la primera missió d'identificació de les piràmides poblacionals, amb una activitat o un recurs que posa com funciona. Això ja ens porta a aquesta primera missió que dèiem, no? de les 4 que han d'anar superant aquests estudiants. Llavors, la primera missió la vam anomenar Identificació de piràmides poblacionals. Té una restricció d'accés a nivell de configuració. Què vol dir? Que no apareix a la plana del Moodle fins que no s'hagi completat alguna cosa amb anterioritat. Aquesta activitat que s'ha de completar amb anterioritat és el que heu vist d'aquesta etiqueta d'informació que els alumnes havien de marcar com a feta, sí? Que sortia al vídeo anterior. Una vegada fet això, apareix directament aquesta subsecció de la primera missió i apareix una pàgina amb informació de com funciona la missió com a tal. Aquesta pàgina té exactament la mateixa restricció d'accés que la secció general, que és que no apareix fins que no s'hagi marcat com a feta, com a completada, l'etiqueta anterior. A la seva vegada, aquesta pàgina té també una configuració de compleció per visualització. És a dir, que un cop els alumnes entren dins d'aquesta pàgina, automàticament el Moodle ja la marca com a feta o com a completada. Per què és important això? Perquè un cop s'hagi marcat com a completada és quan ens apareixerà la següent activitat d'aquesta missió 1, que és una activitat H5P que s'anomena Drag and Drop d'arrossegar i deixar anar. Després veureu exactament en què consisteix. Llavors, aquesta activitat també té una configuració de restricció, de que no pot aparèixer fins que no s'hagi marcat com a completa la pàgina anterior, que és aquesta pàgina que es marca de forma automàtica al visualitzar-la. Llavors, amb aquesta activitat H5P, els alumnes rebran una puntuació. Si no reben una puntuació del 100% de respostes correctes, s'ha configurat perquè aparegui automàticament una carta d'ajuda, que és també utilitzant un recurs del Moodle de la pàgina. Allà sortirà informació sobre els tipus de piràmides nutricionals perquè els alumnes puguin resoldre amb més facilitat aquesta activitat. A la mateixa vegada, si els alumnes sí que reben el 100% de la puntuació màxima que poden obtenir, apareixerà una altra activitat H5P que és d'omplir espais en buit on hauran de posar un codi. I aquesta activitat H5P on han de posar el codi, fixeu-vos que torna a estar condicionada a l'activitat anterior, que està configurada de manera que si els alumnes reben aquesta puntuació màxima, sí que aparegui automàticament al Moodle. Si no reben aquesta puntuació màxima, no apareixerà aquesta activitat d'introducció del codi. I a la mateixa vegada torna a tenir una configuració de compleció, que és que es posi de forma correcta aquest codi. Si això succeeix, automàticament donarà accés o pas a la següent missió, que és la missió 2. Com que això és una miqueta difícil d'imaginar, no? Perquè aquí tenim un esquema molt gràfic només amb paraules, us he posat aquí un vídeo on podeu veure com està configurat el Moodle, és a dir, com ho veu el professor quan entra al Moodle com a tal. Fixeu-vos que tenim aquesta secció de missió 1 i aquí el que tenim és que hi ha una restricció que no aparegui aquesta secció fins que no s'hagi marcat com a completada l'activitat anterior. Això mateix passa també amb aquesta pàgina on hi ha l'explicació de com funciona. Té exactament la mateixa restricció de que no aparegui fins que no s'hagi marcat com a completada l'activitat anterior. I fixeu-vos que aquí sí que tenim a la dreta una configuració de compleció que s'ha de visualitzar perquè es marqui com a completada. Després tenim una activitat H5P que està condicionada a l'activitat anterior, per tant hi ha una restricció d'accés i a la mateixa vegada també té una configuració de compleció, que en aquest cas és que ha de rebre una qualificació, com podeu veure aquí, i que aquesta nota ha de ser d'aprovat, que el provat el vaig fixar en el 100% de la nota màxima que podien obtenir.
En cas de que això no s'aconsegueixi, doncs apareixerà una pàgina anomenada carta de referència, però això només apareix quan no s'aconsegueix la nota màxima en l'activitat H5P, si no, queda oculta i aquesta carta no apareix. Fixeu-vos que aquí no hi ha cap configuració de compleció. I per últim tenim l'altra activitat H5P d'afegir el codi secret, que també està restringida a que l'activitat anterior de la missió 1 doncs, s'hagi obtingut aquesta puntuació màxima. Si no, queda oculta i no apareixerà mai. I a la seva vegada també té una configuració de compleció de que els alumnes han de rebre una qualificació i aquesta ha de ser d'aprovat, on l'aprovat torna a ser la puntuació màxima dins d'aquest codi. Anem a veure ara exactament com ho veurien els estudiants. Recordeu que ja hem entrat al model de l'assignatura, tenien la imatge hotspot, han marcat com ha fet la primera etiqueta i els apareix únicament el com funciona. El que han de fer és visualitzar-ho. Fixeu-vos, si nosaltres cliquem a la pàgina com funciona, apareixen instruccions sobre aquesta missió. Mireu com ja surt que està fet, perquè ja l'hem visualitzat. Doncs aquí el que se'ls explica als estudiants és en què consisteix aquesta primera missió. Hauran d'identificar els diferents tipus de piràmide poblacional i les seves característiques mitjançant una activitat interactiva d'arrossegar i deixar anar. Llavors, simplement el que hauran de fer és associar correctament les diferents característiques de les piràmides poblacionals i els noms d'aquestes piràmides poblacionals. En cas de que no superin l'activitat, apareixerà una pista. I fixeu-vos com ara, si tornen enrere, ha aparegut automàticament aquesta primera missió o activitat H5P que abans no hi era. I aquí se'ls indica què és el que han de fer per poder continuar. Si cliquem, fixeu-vos com apareix aquesta activitat d'arrossegar i deixar anar. Aquí tenim 3 piràmides poblacionals i tenim 6 etiquetes. Llavors, els estudiants el que han de fer és arrossegar les etiquetes als espais correctes en relació a cada piràmide. Ara aquí fem un exercici on fallarem les respostes perquè veieu què és el que passa i com automàticament els apareixerà aquesta pista d'ajuda al Moodle. Els alumnes arrosseguen les etiquetes, cliquen a verificar i no les han encertat totes. Per tant, ara el que poden fer és tornar a anar a la missió 1 i fixeu-vos què ha passat. Automàticament ha aparegut una carta de referència que abans no hi era. Aquesta carta de referència és una pàgina on tenim informació escrita sobre els 3 tipus de piràmides poblacionals que teníem en l'activitat. Inicialment, jo vaig pensar posar aquí una carta que fos com més real, en format imatge, PDF, etc. Però el Tarek em va recomanar que potser millor ho fes en format text perquè fos més accessible per tots els estudiants. Per això vaig al final decidir posar aquesta pàgina en comptes d'una imatge com a tal. Doncs bé, els estudiants després de llegir aquesta informació poden tornar a anar a l'activitat i fixeu-vos com aquí els hi surt que sí que està feta, però el que han fallat és la qualificació. No han rebut la qualificació que necessitaven per poder passar a la següent missió. Després de llegir aquesta pista, doncs ara representa que els estudiants ja se'n recorden com són aquestes característiques de les piràmides poblacionals, tornen a fer l'activitat i l'encerten. Què és el que passa quan han encertat l'activitat? Doncs fixeu-vos que si tornem a la missió 1 ha desaparegut la carta de referència perquè ja no és necessària i ens apareix aquesta activitat H5P per introduir el codi secret que donarà accés a la següent missió. Aquí, en aquest codi secret, en aquest cas, el que se'ls diu és que és la paraula que representa el tipus de piràmide poblacional que té Mèxic i se'ls dona informació d'on poden trobar la piràmide poblacional que té Mèxic. Els estudiants la busquen i automàticament han d'escriure aquí la paraula. En aquest cas, Mèxic té una piràmide poblacional de tipus campana. Els estudiants ho escriuen, cliquen a verificar i com que és correcte, si tornen a la plana principal del Moodle, fixeu-vos com ara, després de la missió 1, automàticament apareix la següent missió, la número 2, que està anomenada Operació Codi Blau, on tenim aquí una imatge i una altra vegada un recurs del Moodle en format pàgina on se'ls explica en què consisteix aquesta activitat. De la mateixa manera que he presentat abans la configuració
de la missió 1, doncs teniu aquí una miqueta el resum d'aquesta missió 2. Fixeu-vos que és exactament igual que la missió anterior. Tenim una sèrie de recursos del Moodle, on tenim una configuració de restricció i una configuració de compleció, perquè són tots recursos que estan condicionats de manera que només apareixeran si s'ha completat o no l'activitat anterior. I aquí tornem a tenir una altra vegada aquesta carta d'ajuda en cas de que no es superi aquesta activitat. Com que aquesta configuració és exactament la mateixa que l'anterior, doncs fixeu-vos que us mostro també en aquest vídeo com ho veuria una miqueta el professor quan entra. Tenim aquesta secció de missió 2 on he posat una imatge per intentar fer-ho una miqueta més real, que són aquests agents que estan intentant desxifrar com continuar. Aquesta imatge es troba restringida i no apareix fins que no s'hagi posat bé el codi anterior de la missió 1. El mateix passa amb aquesta pàgina d'en què consisteix, que és on s'explica aquesta missió 2. Està restringida a que s'hagi posat el codi anterior i a la mateixa vegada té una configuració de compleció de visualització. Ara apareixerà un informe, és un llibre, és el recurs llibre del Moodle, on hi ha un informe amb una sèrie de dades per poder fer els càlculs. Aquest llibre també està restringit a que s'hagi completat la pàgina anterior i té una compleció de marcar com ha llegit de forma manual. Els llibres sempre es marquen així. Això donarà accés a la missió 2 de l'operació Codi Blau, que és una altra activitat H5P restringida al llibre anterior i que fixeu-vos que a la seva mateixa vegada aquesta missió 2 també té una configuració de compleció. Si no es completa, apareixerà aquesta carta de càlcul o aquesta carta de pista per ajudar els estudiants. En cas de que si es completi bé, donarà pas a l'últim codi secret d'aquesta missió 2, que és el que també ens donarà accés o pas a la missió test 3 i, per tant, té també una configuració de compleció de que els estudiants rebin una qualificació que sigui la nota màxima. Anem a veure-ho ara com s'ho troben els estudiants quan continuen jugant. Fixeu-vos que ara la missió 1 ja està marcat tot com a fet i ens ha aparegut automàticament aquesta missió 2, on només apareix aquesta imatge per contextualitzar la missió i el recurs o pàgina d'en què consisteix, on podeu veure que els estudiants el que han de fer és visualitzar-ho. Quan cliquen, aquí se'ls explica és hora d'analitzar les diferències de gènere en aquestes poblacions. Llavors, el seu objectiu en aquesta fase és calcular l'índex de masculinitat. Aquest és un índex que els permetrà entendre millor la relació entre homes i dones, ja que aquesta pot influir en diversos factors de salut, com la cura materna, l'accés als serveis sanitaris o la violència de gènere. Què hauran de fer? Doncs se'ls donarà un conjunt de dades amb el número de població masculina i femenina de cada país i hauran de calcular aquest índex. I com passaran a la següent missió? Doncs si encerten el càlcul d'aquests 3 índexs. En cas que no ho encertin, apareixerà una carta de pista. Ara, quan tiren enrere la missió 2, fixeu-vos com ha aparegut automàticament aquest llibre, aquest recurs llibre, on apareix un informe amb dades demogràfiques. Quan cliquen dins d'aquest llibre, veiem si funciona. Aquí apareixerà automàticament una taula del país A, B i C amb dades sobre el número d'homes i dones que hi ha a cada país. Llavors, en aquest llibre hi ha un apartat, si us hi fixeu, que posa que els estudiants han de marcar de forma manual aquesta activitat com feta. Fixeu-vos com han clicat en aquest botó i automàticament surt de color verd. Això és el que donarà pas a que aparegui la següent activitat H5P, que és la d'introduir, en aquest cas, els 3 càlculs que han fet els estudiants. Si entren dins d'aquesta missió, a vegades les activitats H5P tarden una miqueta en carregar-se. Ara apareixerà. Fixeu-vos, doncs, com se'ls demana que anotin en cada espai en buit l'índex de masculinitat de cada país, expressat en percentatge. Se'ls posa, a més un missatget que diu recorda arrodonir a un decimal el resultat. Els estudiants no solen fer gaire cas a aquests missatges importants que posem i solen anar a la seva i posen més d'un decimal, com passa en l'exemple que podeu veure ara, a part que el càlcul els valors no són correctes. Fixeu-vos que quan fallen, el que poden fer és tornar a anar a la plana principal del Moodle perquè allà els apareixerà una carta de pista. I amb aquesta carta, anomenada carta de càlcul, doncs se'ls explica exactament què és l'índex de masculinitat, perquè els estudiants ens recordin com es fa aquest càlcul. Ara podem tornar enrere, fixeu-vos com els surt com a fallada a dalt, a la qualificació que havien de rebre, i suposadament ara ja saben fer el càlcul d'aquest índex de masculinitat, posen el resultat de cada país dins d'aquests requadres
verifiquen la solució i fixeu-vos com ara han encertat aquests 3 valors. Què és el que passa quan tornen enrere? Que ha desaparegut aquesta carta de pista i automàticament apareix l'opció d'incorporar un codi secret que doni accés a la següent missió, que seria la missió 3. Quan entren, fixeu-vos que ara aquí el que se'ls diu és que aquest codi secret és el resultat del següent càlcul. Són els 3 primers dígits de l'índex de masculinitat del país A més l'índex de masculinitat del país B multiplicat per l'índex de masculinitat del país C. Els estudiants fan el càlcul i posen aquí el codi secret, cliquen al botó de verificar i en aquest cas l'han encertat a la primera i per tant poden seguir jugant. Fixeu-vos que ara si tiren cap endarrere ja està tot marcat com a fet, s'ha acabat la missió 2 i si tornen a la plana principal del Moodle, després d'aquesta missió 2, automàticament ha aparegut la missió 3 anomenada Operació ID3, estudi de l'índex de dependència, i una altra vegada informació amb què cal fer dins d'aquesta missió. Com podeu veure, tota l'estona la configuració de la missió 1, de la missió 2 i ara en aquest cas la missió 3 és exactament la mateixa. Estem fent servir tota l'estona els mateixos recursos que tenim disponibles dins de l'aula virtual, com les pàgines, les etiquetes, el llibre i, en aquest cas, també les activitats o recursos H5P. Doncs bé, aquí tindríem com estaria feta aquesta configuració de la missió 3 de forma esquemàtica. Funciona exactament igual que la missió anterior, la missió 2. Tenim una explicació amb el que cal fer, que té una restricció d'accés i una configuració de compleció. Se'ls dona una taula amb dades que una altra vegada té una restricció d'accés i una compleció. Les activitats H5P, que si no es completen de forma correcta apareixerà una carta d'ajuda i en cas de que sí que es faci de forma correcta donarà pas a una altra activitat H5P on s'hagi de posar un codi secret per passar a l'última missió. Fixeu-vos, aquí tornem a veure una miqueta com es veu aquest Moodle la configuració del Moodle per part del professor. Tenim una restricció d'aparició d'aquesta secció 3 i del que cal fer, que és exactament la mateixa, que s'hagi posat bé el codi, l'últim codi de la missió 2. Aquesta primera pàgina té una configuració de compleció que simplement és visualitzar-la. Això donarà pas a que hi hagi un llibre. Aquest llibre, com passava anteriorment, també està restringit a aquesta visualització prèvia i la compleció és que es marqui de forma manual per part de l'estudiant. Després tornarem a tenir una activitat H5P similar a la d'abans, d'omplir espais amb buit, que només apareix quan s'ha marcat el llibre com a completat. I a la seva vegada té aquesta configuració de que s'ha de rebre una qualificació i aquesta qualificació ha de ser la màxima. Després tenim una carta de càlcul que apareix quan no s'ha fet bé aquesta prova, per tant està restringida a que no s'obtingui la nota màxima en l'activitat anterior. I en aquest cas fixeu-vos que a diferència de la missió 2 he posat una altra etiqueta que va lligada directament amb l'últim codi secret que donarà pas a l'última missió, que és com per posar una mica més de pressa als estudiants. Sí? Llavors, aquesta etiqueta apareix automàticament després d'haver superat la prova de la missió 3 i a sota de l'etiqueta apareixeran aquests codis, que en aquest cas veureu que no s'ha de posar un codi amb un espai en blanc, sinó que els estudiants el que hauran de fer és ordenar els 3 països en funció dels càlculs que han fet. Ara ho veureu millor en el següent vídeo, que és com juguen els estudiants i què és el que fan amb aquesta missió 3. Fixeu-vos, ens apareix la missió i l'únic que podem veure és què cal fer, és a dir, l'explicació de què han de fer per superar aquesta missió 3. Quan cliquen ja està marcada com a visualitzada automàticament i el que se'ls diu és que se'ls dona un conjunt de dades i el que hauran de fer és calcular l'índex de dependència juvenil, senil i global. I hauran d'encertar, en aquest cas, són 9 índexs, se'ls demana que encertin com a mínim 6 de 9. Per poder passar a la següent missió. Si això no passa, automàticament apareixerà una carta de pista. Si sí que encerten els 9 càlculs, doncs automàticament els apareixerà aquest codi secret que hauran d'omplir per poder passar a l'última missió, que és la missió 4. Després de llegir aquesta informació, si els estudiants tornen enrere, fixeu-vos com automàticament apareix aquest informe o aquest llibre, en aquest cas, amb informació per poder fer aquest càlcul que se'ls demana. Llavors, els estudiants consulten aquesta taula, fan els seus propis càlculs, però abans de poder
avançar o tornar enrere per poder posar la solució, han de recordar, i de fet se'ls hi posa aquí, que han de marcar com a fet de forma manual aquest llibre. Un cop passa això, apareix automàticament aquesta missió 3. Quan cliquen, els estudiants, aquí podem veure que han de rebre una qualificació i que ha de ser d'aprovat, que és 6 de 9 en aquest cas, i fixeu-vos, doncs aquí se'ls demana que introdueixin aquests càlculs que han fet. Una altra vegada també se'ls diu que recordin arrodonir a un decimal. Llavors, ara farem un exemple on els estudiants fallaran el càlcul. Aquests valors que estem afegint no són els correctes, són valors inventats, perquè veieu aquesta configuració de que automàticament, quan no es fa bé l'activitat, apareixerà una carta de pista al Moodle, que els hi permetrà als estudiants refrescar o recordar una miqueta en què consisteix aquest càlcul. Aquí se'ls diu que ho han fet molt malament perquè no n'han encertat cap i se'ls recorda que tornin al darrere per obtenir aquesta carta de pista. En aquest cas, en aquesta carta de pista és una carta de càlcul on se'ls dona un link a l'Institut Nacional d'Estadística, a un document on apareixen precisament les fórmules per fer aquest càlcul. Els estudiants poden clicar al link, se'ls obre automàticament el document PDF, consulten aquestes fórmules i ara ja sí que poden fer el càlcul de forma correcta i tornar enrere i provar a veure si l'han encertat. En aquest cas, tornarem a posar aquí els càlculs. Fixeu-vos que, per, entre cometes, dificultar una mica, els països en aquest cas no estan ordenats, és a dir, no estan sempre en forma ABC, sinó que a vegades surt CAB, altres ACB, etc. Llavors, un cop fiquen els números, els càlculs que han fet, cliquen verificar i si ho han encertat tot, doncs poden continuar dins d'aquesta missió. Fixeu-vos que al final, ara el que els apareix és aquesta etiqueta per posar una miqueta de pressió, d'atenció equip, el temps corre en contra vostra, cada segon compte. A partir de les dades obtingudes en la missió anterior, heu de descobrir la combinació secreta. Ordeneu els 3 països de forma ascendent segons l'índex de dependència global i l'índex de dependència senil. Només l'ordre correcte us obrirà les portes a la darrera i última missió. Quan cliquen en la primera activitat H5P, fixeu-vos que ara no han de posar cap càlcul, sinó que el que han de fer és ordenar els països en funció d'ordre ascendent de l'índex de dependència global. Poden anar movent les imatges fins que creguin que és l'ordre correcte i cliquen en verificar. Això passa exactament amb l'altre codi secret. Fixeu-vos que ara són 2. Amb aquest codi secret també han de moure els països de forma ascendent segons el càlcul de l'índex de dependència senil. Cliquen també al botó de verificar i quan tot està correcte, aquesta missió 3 està acabada i arribem a la última missió d'aquest escape room, que seria la de la conjura de la mort. Com veureu a continuació, ara el Moodle apareix automàticament aquesta secció amb una imatge també per contextualitzar que se'ls està acabant el temps i que com no surtin ja, doncs acabaran morint perquè quedaran atrapats en aquesta sala sense oxigen. Aquesta última missió, la configuració, tot i que segueix la mateixa dinàmica que les missions anteriors, és una miqueta diferent perquè a l'hora de fer el càlcul de les taxes de mortalitat ajustades per edat, els estudiants es solen confondre molt. Llavors, el que vaig pensar aquí és que en lloc de que aparegués una pista en cas que els estudiants es quedessin estancats, era que aparegués una pista extra per tothom que els ajudés a fer aquest càlcul. Llavors, fixeu-vos que primer de tot tenim aquí una pàgina on expliquem com se surt d'aquesta missió. Després tenim un llibre on tenim dades per poder fer aquest càlcul, però abans de fer el càlcul se'ls demana a tots els estudiants que facin una activitat H5P, que ara veureu com funciona, en la que han d'ordenar els paràgrafs en funció dels passos que han de seguir per fer aquest càlcul de la taxa de mortalitat ajustada per edat. Això és com una ajuda perquè ells sàpiguin què és el que han de fer. Si aquesta activitat la fan bé, d'ordenar bé els paràgrafs, els hi apareix una pista extra on se'ls explica com fer aquest càlcul de l'índex de mortalitat ajustada per edat. I ara ja sí, a partir d'aquesta pista poden omplir l'espai en blanc de l'última missió que els hi donarà accés a l'última clau de sortida on hauran de posar un codi alfanumèric. Totes aquestes activitats, tots aquests recursos, torneu a fixar-vos com tenen una restricció d'accés i una compleció per visualització. Aquí seria una miqueta, una altra vegada, com està configurat el Moodle i com ho veuria el professor quan veu aquesta missió 4. En aquest cas, el que tindríem
aquí, doncs, fixeu-vos, és que tenim dues restriccions d'accés perquè teníem dos codis secrets amb anterioritat. El codi secret d'ordenar els països de forma ascendent segons l'índex de dependència global i també segons l'índex de dependència senil. Per tant, tenim dues restriccions perquè ens aparegui aquesta secció i la pàgina de com sortim d'aquí. A partir d'aquí, la resta és exactament igual al que hem anat comentant en les missions anteriors. Sempre tindrem una activitat amb una restricció de que estigui oculta i no aparegui fins que no s'hagi completat l'activitat anterior. I cada recurs, ja sigui llibre, ja sigui pàgina, ja sigui activitat H5P, a la seva vegada també té una configuració de compleció per donar accés a la següent activitat. Fixeu-vos, per exemple, aquesta d'ordenar els paràgrafs, que s'anomena abans del càlcul, doncs han de rebre una qualificació d'aprovat, que és la puntuació màxima perquè els aparegui aquesta pista extra que els ajudarà realment a fer el càlcul final que hauran d'introduir amb aquesta activitat H5P, on hauran d'omplir forats en blanc amb els valors que hagin obtingut dels càlculs. I si això ho fan bé, fixeu-vos com arribaran al final d'aquesta missió i per tant de l'escape room, on apareix una imatge amb un candau, que seria representa la porta de sortida d'aquest escape room, i una activitat H5P on hauran de posar un codi alfanumèric. Aquestes dues parts es troben restringides a que hagin fet bé la missió anterior de posar el càlcul de l'índex de mortalitat ajustada per edat de forma correcta. Com que això potser costa una miqueta, una altra vegada d'imaginar com a tal, anem a veure quan juga l'estudiant què és el que passa. Arriba aquesta última missió, veuen aquesta imatge, doncs el que dèiem abans, per fer una miqueta més real, i el primer que han de fer és llegir aquesta pàgina de què és el que heu de fer. Doncs aquí se'ls explica que se'ls proporcionarà un conjunt de dades de dos països misteriosos i la seva missió és analitzar-les i determinar quin dels dos països té una taxa de mortalitat ajustada per edat més elevada. Com superareu aquesta prova? Doncs només si encerteu la resposta correcta, s'obriran les portes de l'habitació i podreu escapar. Si us equivoqueu, el temps continuarà corrent en contra vostra i podreu quedar atrapats. Aquí se'ls dona un consell. I el que se'ls diu és que abans que facin el càlcul d'aquesta taxa, que, sisplau, completin aquesta activitat que els apareixerà al Moodle, perquè això els donarà pas a una pista extra que els ajudarà molt a saber com realitzar el càlcul. Quan ara tornen enrere, apareix aquest llibre on tenim les dades per poder fer el càlcul d'aquesta taxa de mortalitat ajustada per edat dels dos països. Llavors, els estudiants ho poden consultar i ara el que haurien de fer és marcar com ha feta aquesta activitat de forma manual perquè automàticament els aparegui la següent activitat, que és aquesta d'ordenar els paràgrafs. Però fixeu-vos què és el que passa. L'estudiant s'ha oblidat de marcar aquesta activitat com a feta i ha tirat enrere i veu que no li ha aparegut res més. Llavors es posa nerviós i torna a tirar encara més enrere la plana principal i segueix veient que no apareix res. Llavors és quan se n'adona que no està marcada com ha fet de forma manual aquesta pàgina. Quan la marca, mireu com automàticament sí que ha aparegut aquesta activitat H5P. Aquesta activitat H5P, com us deia, és d'ordenar paràgrafs. Els paràgrafs són una miqueta les fases o els diferents passos que haurien de seguir els estudiants per aconseguir fer aquest càlcul de forma correcta. Llavors, ara el que han de fer és llegir aquestes etapes i les poden anar movent i ordenant segons l'ordre que ells pensin que és el correcte, del que s'ha de fer primer, després en segon pas, en tercer pas i en quart lloc. Van clicar en aquestes fletxes, també poden arrossegar directament al paràgraf i quan creuen que està ben ordenat, doncs comproven si la resposta és correcta o no. En aquest cas l'han encertat i si tiren enrere, els hi apareixerà automàticament aquesta pista extra que dèiem que serà igual per tots els estudiants. I aquí se'ls dona una informació més detallada de què és el que han de fer per aconseguir calcular de forma correcta aquesta taxa de mortalitat ajustada per edat. Després de consultar tot això, els estudiants fan el càlcul a la seva llibreta, al full que tinguin, on sigui, i poden clicar directament a aquesta última missió de la conjura de la mort, on el que han de fer és incorporar, en aquest cas, els valors que han calculat. Se'ls torna a recordar a la part de dalt que arrodoneixen a un decimal, però ja us ben asseguro que, tot i que se'ls ha anat dient al llarg de totes les activitats, sempre acaben fallant amb això. Han posat els càlculs, però han posat dos decimals. Llavors, el que han de fer, quan es queden estancats, és llegir bé i
posar-los només amb un decimal. Ara sí que ho han fet així, fixeu-vos com els hi surt el missatge de tu sí que en saps, i si tornen al darrere, ara ja sí que els hi apareix aquesta imatge de Candau, de la porta final de sortida, i els hi diu que han d'introduir un codi alfanumèric per poder sortir d'aquesta porta. I fixeu-vos que és un codi alfanumèric d'omplir espais en blanc amb pistes. La primera pista és que han de posar la primera lletra del primer tipus de piràmide poblacional de la missió 1, que era la B. Després han de posar la primera lletra del segon tipus de piràmide poblacional de la missió 2, que era la C. I en tercer lloc han de posar la primera lletra del tercer tipus de piràmide poblacional de la missió 1, que era la P. A continuació se'ls demana que posin el número resultant de sumar els dos primers números de l'índex de masculinitat del país A. Fan el càlcul i l'afegeixen. L'altre número és el sumatori dels 3 dígits de l'índex de dependència global del país C, que també han calculat en les missions anteriors. I per últim han de posar quin país té una major taxa de mortalitat ajustada per edat. Quan completen aquest codi alfanumèric, comproven i els hi surt un missatge de ho heu aconseguit. I si tornen a la plana principal del Moodle, fixeu-vos que apareix un missatge final, una etiqueta, on se'ls diu enhorabona, agents especials de demografia, heu demostrat enginy, treballar en equip i rapidesa mental per escapar d'aquesta missió crítica. Gràcies a la vostra determinació, heu aconseguit vèncer el virus informàtic i sortir a temps abans que s'acabés l'oxigen. Aquest repte no és fàcil, però heu superat totes les proves amb èxit i continueu aplicant aquesta intel·ligència i esperit col·laboratiu en tot el que feu. Sou uns autèntics mestres de l'anàlisi demogràfica i al final acabem amb uns hashtags de missió completa, agents d'èxit i una imatge de persones escapant o sortint per una porta. Aquesta seria el final d'aquest escape room i la sortida d'èxit en cas que els estudiants ho aconsegueixin. L'altra cosa que vaig voler incorporar, i amb això acabaria de mostrar-vos l'escape room com a tal, és que podem posar un recurs dins del model de l'assignatura que sigui un rànquing de sortida d'aquests estudiants, perquè és cert que, tot i que treballen en grups i ho fem a l'aula i estan molt motivats i quan aconsegueixen sortir de la sala criden i aixequen els braços, ja estic, doncs sempre està bé que hi hagi un rànquing per veure qui ha estat el que ha sortit abans. Llavors, això ho podem fer de la següent manera. Nosaltres a la part dreta de l'aula virtual com a tal podem clicar a afegir un bloc i seleccionar l'opció de resultat d'activitat. Aquí podem fer que ens surtin els estudiants que tenen la nota màxima en una activitat determinada. He seleccionat la clau de sortida i dic que només vull que surtin els 3 primers estudiants. I a més que sí que mostrin els noms complets, sí? Tot i que també pots posar que sigui anònim, a qui ens interessa que siguin noms complets. Si desem aquesta opció, fixeu-vos que ens apareix un apartat aquí de resultat d'activitat que podem pujar a la part de dalt de tot del Moodle. I posa resultat clau de sortida. Ara només surt el meu nom, perquè en aquest cas jo era l'estudiant que estava jugant aquí com a tal, per tant no hi ha cap rànquing més. Però sí que us mostro en la següent diapositiva com l'any passat, quan vam fer l'aplicació, vaig posar en pràctica aquest escape room a l'aula virtual, o sigui, a l'assignatura com a tal, doncs hi va haver 2 grups d'estudiants que van aconseguir sortir. El primer era el grup del Joel i el segon era el grup de l'Aidaire, i en aquest cas el primer que apareix aquí, tot i que els 2 tenen la màxima nota, és el que ho va aconseguir fer primer. Perquè si els ordenéssim per ordre alfabètic segons cognom, aniria primer l'Aidaire i en segon lloc el Joel. Vull dir que realment aquest rànquing sí que ens pot ajudar també o ens serveix perquè els alumnes sàpiguen qui ha sortit primer en aquest cas. I per acabar, us deixo aquí una miqueta uns links de material de consulta tant a les activitats interactives H5P com a tot el tema de la configuració de la ludificació a l'aula virtual, i el que us recomano fortament és que assistiu al curs Profit de les activitats H5P, que s'anomena Experimenta amb les activitats interactives H5P al Moodle, que es farà properament la setmana que ve, no sé si encara esteu a temps de fer la inscripció o no, i després aquest curs de Ludifiques t'ensenyem a fer-ho, perquè crec que tots dos es complementen molt bé i que si feu primer el de les activitats H5P, després hi podreu treure molt més profit amb aquest de la ludificació a l'aula virtual. I això seria tot de l'explicació i l'experiència d'aquest escape room. No sé si teniu alguna
pregunta al respecte a nivell de configuració o si teniu alguna idea que vulgueu aportar que serà més que benvinguda. Jo crec, Nerea, que ens has donat tantes idees que possiblement estem assimilant, però sí que us animaria, ens queden 9 minutets perquè pugueu plantejar-li preguntes o dubtes, qüestions. Si no, jo faria una petita síntesi d'algunes idees que han anat sortint i potser doncs, us llançaria una pregunta a Nerea, no, que sé que me la sabrà respondre, però sí a la resta de l'auditori. I si no, també us he preparat una petita enquesta per jugar una miqueta més abans d'acabar. Si Teams vol que puguem fer-la. Jo us la comparteixo. I si no us sintetitzo... No sé si us ha arribat la consulta. I si no us arriba, us llançaré les preguntes directament. La primera pregunta que us faria és si després de veure el webinari us han entrat ganes de ludificar, us animaríeu a ludificar o quines dificultats penseu que pot tenir una experiència d'aquest tipus. L'Aleix Jimeno diu, moltes gràcies, Nerea, molt original. Saps si hi hauria alguna manera de posar-los-hi un cronòmetre, com en el cas dels exàmens? La veritat que jo l'any passat, quan ho vaig implementar el curs, ho vaig fer potser una mica de forma rudimentària. Vaig compartir amb el projecte un compte enrere a YouTube de 50 minuts i així els estudiants en tot moment, quan aixecaven el cap, doncs veien el temps que tenien per acabar l'activitat com a tal. No sé si ho podríem incorporar dins de l'aula virtual. Això potser el Tarek ens pot contestar millor. Fins on jo sé, ara mateix no hi ha la possibilitat d'incloure un cronòmetre general, diguéssim, com tenim, per exemple, en els qüestionaris, sí? Però em serveix la resposta i com ho va solucionar Nerea, perquè heu vist que integra diferents opcions i a vegades quan tens clara, diguéssim, la necessitat i has explorat fins a on arriba Moodle i què et permet fer, poder buscar, en aquest cas, un bypass que a vegades també ens pot servir. Jo també destacaria, arrel d'una altra aportació que hi ha en el xat, la Pepa ens diu molt interessant i hem de dedicar-li temps per fer aquestes activitats a l'aula tan enriquidores. Com a idees força que crec que és important destacar, per un costat, començar a poc, si volem ludificar, és a dir, si volem ludificar tota una assignatura, potser serà una empresa molt, molt ambiciosa i difícil d'abarcar, a no ser que tinguem molt temps, però a vegades començar per un tema o per un contingut concret, o a vegades fins i tot per una activitat o per un concepte, pot ser la manera d'anar-ho fent, no? També un fet que m'ha agradat molt de la teva exposició, Nerea, era com en les diferents missions que has anat plantejant, no? Deies al llarg de la teva exposició, fixeu-vos com la dinàmica, que és un element clau de la gamificació, la dinàmica i l'estructura és la mateixa a la missió 1, missió 2, missió 3. No? Un cop après la configuració de la missió 1 és replicar una mica el mateix a la missió 2 i la missió 3. No? Seria així? Sí, exacte. Vull dir, a nivell de configuració, jo crec que una vegada ja dominem el fet de les restriccions i les configuracions de compleció, al final ja és molt fàcil, no? I integrar i fer tota aquesta configuració. Potser jo sempre el que recomanaria és primer en paper tenir molt clar què és el que volem fer i com ho volem fer i després ja portar-ho en pràctica al Moodle, ja que això ens facilitarà moltíssim les coses. Tenir aquest esquema primer visual de com està tot condicionat. També us aconsellaria que quan comenceu a gamificar deixeu clar als estudiants, com ha fet Nerea, no? Hi ha uns exemples al principi de les diferents opcions del seguiment de la compleció, perquè heu vist que l'accés a determinada informació està condicionada a que hagis o no completat una activitat prèviament i de vegades pot passar, i de fet a mi m'ha passat algun cop, que l'alumne no veu
que ha de marcar manualment, o no se'n dona compte, que ha de marcar manualment que ha consultat un recurs prèviament i aleshores no veu la informació de continuació. No? Aquest és un aspecte important també per recordar-lo. Doncs, si no teniu cap pregunta, per part meva aniré a agrair-te moltíssim la teva participació, no només quan vas cursar el curs, sinó en aquest webinari que m'has explicat d'una manera, al meu entendre, molt clara. A mi m'has motivat per seguir experimentant cosetes de ludificació i convidar-vos a la resta de persones que heu assistit avui que si en algun moment penseu que alguna de les experiències que heu fet a les vostres aules combinant virtualitat o recursos de l'aula virtual Moodle amb la presencialitat, fruit de l'assistència en aquest o en altres webinaris i voleu compartir-ho amb la resta de companys i companyes, que contacteu amb nosaltres, amb el Servei de Recursos Educatius i podem posar-nos a treballar conjuntament algun webinari d'aquest tipus, no? Demostra la teva experiència, que pensem que són força enriquidors. Doncs moltes gràcies, Nerea, un cop més. Gràcies a totes per assistir. I ens veiem en el proper webinari. Moltes gràcies a tots per l'assistència. A reveure. Adéu.